Bé, bona nit. Anem a començar la xerrada amb la Fina. Gràcies per haver vingut. Arrelats és un cicle itinerant de xerrades que té l'objectiu que la gent parli de les seves pròpies vivències i de les realitats viscudes en la seva pròpia ment. És un cicle de xerrades itinerant perquè s'estructura al voltant de diferents entitats que acullen aquestes xerrades sobre la pròpia història de l'entitat on es fan i també de convidats que d'alguna manera venen a dir-nos coses doncs, que ens volen explicar. No? Són històries vives que normalment o moltes vegades no surten als llibres escrits però que formen la història del nostre poble. La imatge d'aquest cicle, com haureu vist, és un arbre i és l'arbre que va néixer fa molts anys com el logotip del grup d'estudis comarcals. Aquest grup d'estudis s'ocupava d'estudiar i difondre experiències de la gent, del camp, i aquest cicle recupera una mica aquell esperit que va començar llavors. Jo sóc el Ramon, Massip Bastida, que vaig tenir el plaer de poder fer la meva xerrada la setmana passada, i ella és la Fina, que és qui ens farà avui la xerrada. Per acabar, volem agrair des de l'entitat a Òmnium que ens hagi cedit aquest espai per poder fer aquests cicles durant aquest mes, aquestes xerrades, i també volem agrair a les persones que es deixen convidar per voler venir a explicar les seves experiències. També us volem convidar que entreu a la pàgina de Facebook, que hi poseu likes i que ens ajudeu a difondre-la, perquè com més gent entri a la pàgina i ens ajudeu a difondre, doncs més gent coneixerà aquestes xerrades que estem fent. També sapigueu que les xerrades que es fan cada setmana, el següent diumenge a les 10 del matí, la nova ràdio les emet també en diferit i les podeu tornar a recuperar. I ara l'Anic ens farà la presentació de la Fina. Gràcies. Bona tarda a tothom. Doncs mira, ja que es diu aquesta xerrada al camí de la Maria Rosa cap a França, jo sóc la filla de la Maria Rosa i hem fet aquest treball amb la Finona i ara li dono pas perquè us ho expliqui tot. A veure, la retirada al camí de la Maria Rosa cap a França. Que tinc mitja família francesa és una realitat. Quan va passar? Tots sabem que amb la retirada, ho hem sentit des de petits, vam pujar cap a França. Sabem el quan i sabem cap a on, però el com sempre havia estat una incertesa. Ho ha estat per la meva família i suposo que també ho ha estat per moltes d'altres. Sempre havia pensat que eren altres temps i que haver de marxar per republicans no era una cosa que s'anés explicant, ben al contrari. Penso que amb el pas del temps les famílies havien intentat anar-ho oblidant, si és que una cosa així es pot oblidar. Aviat em vaig adonar que era un tema tabú a casa i vaig deixar de fer preguntes. Però fins ara, que molts anys més tard, concretament el 2008, quan la Sophie, que és la filla de l'Anic, que és la meva neboda, aconsegueix que l'àvia, la Maria Rosa, ara després ens centrarem en l'arbre, li escrigui a mà una llibreta amb una llarga carta explicant-li totes les anècdotes, records i emocions de la seva experiència com a exiliada. Ella va pujar cap allà dalt amb 3 anyets i junt amb bona part de la nostra família. Compartir això amb la seva neta és un acte molt generós per part seva. Gràcies, Sophie, per haver-li demanat i gràcies, Anic, per compartir-ho tu amb mi quan et vaig explicar que volia fer aquesta xerrada, perquè sense aquesta carta, realment, aquesta xerrada no hauria estat possible, perquè jo, per la meva banda, no vaig aconseguir cap informació. Si ens centrem una mica en l'arbre genealògic, com veieu, jo sóc la neta de la Maria Ballà, però com que aquesta història és de la Maria Rosa, llavors ens centrarem en la germana de la meva àvia, que és la Rosa Ballà. La Mané, perquè és com li hem dit tots sempre, no? Aquesta és una imatge familiar, la Maria Giné, la cap de família, l'Antoni Ballà, el seu marit,
el germà el Ramon, la meva àvia la Maria i aquesta és la Mané. Ens centrarem amb la Maria Giné. La meva besàvia, la Maria Giné, era una dona molt religiosa, fins al punt de que volia ser monja. Però per algun motiu que ningú sap, en aquests temps hi ha moltes coses que no saben mai per què. Pues és un motiu que no sabem, però es va tornar totalment atea. Acostumava a dir una frase que pel que sembla va marcar per sempre la manera de fer de tots els seus tres fills. Sempre deia: facis bé i no facis mal, altre sermó no et cal. O sigui que la religió allí es va acabar. Fa gràcia l'humor arrelada que es va quedar aquesta frase a la família, perquè tota la carta està escrita en francès, però menys aquesta frase, que la tieta la va escriure en català perquè és com la recordava, perquè era l'idioma de la seva infància. La Maria Giné era nascuda a Barberà de la Conca. Aquesta història se centra tota a Barberà. I es va casar amb l'Anton Avellà, que era de Cal Sèrie, que era el renom de la casa. La Maria Rosa el descriu: era un home treballador, bon marit, bon pare i estimava molt la seva família. Era gran motiu d'orgull per ell veure des del balcó de Cal Sèrie els seus tres fills mudats anant al ball de la festa major. Ell no va arribar a anar a la guerra perquè era molt gran i a part es va morir d'una operació d'hèrnia. La meva mare va dir que el seu marit havia fet sort per no haver hagut de viure aquell desastre que arribava. La meva besàvia es va posar de dol i sempre més va anar vestida de negre. Com veieu, va tindre tres fills: el Ramon, la Rosa i la Maria. La Maria Rosa escriu: era una època de calma, però difícil. Tot i així, els tres fills van anar a l'escola i més tard les dues germanes van anar a Reus a estudiar per ser modistes, activitat que els va ser molt, molt vital anys més tard mentre eren a França. I el germà, el Ramon, va anar a fer pràctiques de cambrer al Cafè Prim, aquí a Reus. Elles van continuar anant a Reus a fer de modistes, però ell cada vegada s'anava quedant més a Barberà a cuidar de la terra. Comentar també que portava el bar del Sindicat de Pagesos de Barberà. Sé que la meva àvia ajudava en aquest bar, perquè jo des de petita he sentit milions d'anècdotes que ella explicava de quan feia de cambrera i tot això, no? Clar, són cosetes que vas lligant. Ara ens centrem-nos en la Rosa Ballà, la Mané, mare de la Maria Rosa, àvia de la Nic i germana de la meva àvia. La Mané es va casar amb el Josep Esplugues, que va néixer a Pont d'Armentera i va venir a viure a Barberà amb els seus pares i les seves tres germanes. La Maria Rosa el descriu: era un home molt guapo. Diu, se li marcaven els clotets de la simpatia. Diu, penso que la meva neta Chloé, la germana de la Sophie, ho ha heredat d'ell. Era un home treballador i esportista. Fins i tot tenia una bicicleta, cosa que en aquella època no era gaire corrent. No era gaire xerraire, però era molt minuciós i sempre anava ben arreglat. Diu, del casament de la meva mare i el meu pare no en sé quasi res, ni tan sols hi ha cap imatge. Això sí, sempre m'han explicat lo molt orgullós que es passejava amb mi als braços pels carrers del poble. Diu, jo tenia un anyet. Però va arribar la guerra i el meu pare va haver de marxar com tots els altres. Al contrari del seu cunyat Ramon, que era molt idealista, ell no en tenia cap ganes d'anar a la guerra. Ell era feliç amb la família, la bicicleta i l'esport. Jo vaig néixer el 35, la guerra va esclatar el 36 i el meu pare el van declarar desaparegut el 38. La meva mare mai va saber si el pare va arribar a veure la meva foto amb 3 anys que ella li va enviar per carta. Diu, és una cosa que no la sabrem mai. El pare li va tocar aquesta terrible batalla de l'Ebre, on les forces de Franco van fer una verdadera matança al costat republicà. Franco rebia recolzament de Mussolini i de Hitler. Sempre m'he preguntat per què França, que tenia un govern socialista, no va ajudar amb res. Al igual que ens preguntem ara, molts de nosaltres,
la indiferència d'Europa que trobem cap al procés que tenim aquí català i amb totes les llibertats essencials que estan sent mancades, no? I la Maria Rosa segueix. El pare va escriure una carta a la mare. Sabia que ella ho passava malament vivint amb els seus sogres i les seves germanes. No hi havia connexió. I li va prometre que de seguida que tornés de la guerra buscarien una caseta i marxarien els tres a viure-hi. Però no va tornar mai. I la Maria Rosa escriu en majúscules, diu, van aprofitar tan poc de la seva vida junts, és que pràcticament va ser molts poquets anys. I va arribar el gran dia. Era el gener de 1939 i més de 500.000 persones van creuar la frontera francesa. La Maria Rosa escriu, a la plaça del poble hi havia un cavall, amb un carro, i al voltant un grup de gent. Eren moments de nervis i d'incertesa, i la mare va pensar, on vaig jo ara amb aquesta nena tan difícil, perquè la Maria Rosa no volia menjar? No sabem què farem ni cap on anirem. Em va agafar i es va dirigir altre cop cap a casa dels sogres amb la idea de quedar-se. Se n'estava desdint de marxar. Però la rebuda no va ser la que ell esperava. La seva sogra, que ja s'havia fet a la idea de que havien marxat, li va preguntar, què hi feu aquí? La desil·lusió i el desconcert que va provocar aquesta pregunta li va donar el coratge que li faltava per tornar a agafar la mà de la seva filla i baixar corrents les escales en direcció a la plaça del poble altre cop. La Maria Rosa recalca, diu, recordo clarament la rapidesa en què van baixar aquelles escales. Hi ha una imatge. Aquesta és la Maria Giné. Aquestes són les famoses escales que van baixar tan ràpid que primer les van pujar amb tranquil·litat i després les van baixar tan ràpid altre cop perquè ella ja estava segura de que el que havien de fer era marxar. I també explica una anècdota que m'ha cridat molt l'atenció especialment perquè jo sóc molt d'aquestes cosetes i la Maria Rosa diu recordo que abans de marxar del poble estava especialment emocionada. Diu, vam agafar una capseta i la vam omplir de terra. Terra de Barberà, diu, per no oblidar. I és curiós perquè anys més tard, la Nic, la meva cosina, em comentava que potser per intuïció la seva filla Sophie, la que ha aconseguit que escrivís la carta, va fer el mateix quan van marxar de Bordeus, va omplir una capseta de terra d'allí, diu, perquè sabia que ja no hi tornarien. És cosa que es deu portar als gens, em va dir la Nic. Tornem a la plaça del poble. La Maria Rosa escriu, al carro hi havia un matalàs i una manta de llana de la mare, decorada amb cèrvols. Ara que sóc gran, molts cops em vaig preguntar com havia fet cap a França aquesta manta de cèrvols, ja que recordava que durant el viatge la mare sols portava una maleta de cartró i quatre coses més. I fent memòria em va vindre al cap. Diu, la manta anava al carro, junt amb el matalàs. Les grans coses preciades, no? Aquí la tieta fa un incís que he trobat molt emocionant. La meva cosina Nic actualment té una casa al Moster on venen a passar els estius i en una ocasió que la tieta Maria i el seu marit Jan van anar a passar-hi uns dies, la Nic li va posar la manta de cèrvols al llit de la seva mare. Diu, la Maria Rosa, diu, aquella nit em vaig realment emocionar. I no és per menys. Imagino tot el que aquella manta li devia abocar aquella nit. Penso que els objectes s'impregnen de vivències i sempre les porten amb ells. Vagin on vagin, aconsegueixen que aquelles sensacions que han anat acumulant durant el temps estiguin allí, vibrant. Continuem. Així doncs, marxen cap a França la cap de família, la Maria Giné, la Mundeta, que era la seva jove, amb el seu fill Ramon, i la mare de la Mundeta, que era l'Angeleta, la Mané, la petita Maria Rosa, i la meva àvia, amb el meu tiet Miquel, que també era molt petitó. La Maria Rosa escriu, teníem un camí llarg per endavant, però fèiem pinya. El més dur era que ens havíem d'anar amagant constantment dins les trinxeres del costat de la carretera, quan passaven els avions que anaven bombardejant. En un d'aquests moments,
quan ja estaven tots amagats, la meva mare em va agafar en braços i va anar cap al mig de la carretera i va cridar: mateu-me, mateu-me, perquè ja no puc més. Llavors la cap de família, la meva besàvia, la Maria, va córrer darrere d'ella i li va dir, diu, però què fas? Què fas? Diu, i si maten a la teva nena i a tu no? Llavors la mare va reaccionar i va córrer a amagar-se altre cop. Perdono la mare, entenc perfectament la situació en què es trobava. Acabava de perdre a l'home que tant estimava i marxava cap a una ruta incerta amb una nena difícil, perquè no volia menjar, ella ho repeteix, la incògnita d'un país nou i d'una llengua que no coneixien. Eren motius suficients que ho justificaven, aquesta reacció. És un record que m'hauria d'afectar, però amb el temps crec que l'he anat oblidant voluntàriament. Més records. El cavall cansat. Les dones i els nens anaven pujant a torns dalt del carro, fins que finalment la pobra bèstia va dir prou. Recordo una llarga carretera fins a un poble petit on vam deixar el cavall, el carro i el matalàs. Feia molta pendent i l'animal relliscava. Les dones van agafar tot el que podien portar a sobre i van anar deixant enrere tot el que no podien carregar. Per sort, ens va recollir un camió cisterna i tots agafats com podíem al vehicle, vam seguir camí fins a travessar l'última ciutat espanyola. Un cop a la frontera, quan vam trepitjar terra francesa, vam fer deixar totes les armes als homes i els van anar portant a diferents camps de concentració. La Creu Roja es va cuidar de les dones i els nens, entre elles nosaltres. Vam tenir sort, no com d'altres. La primera nit va ser tot un drama. Van perdre a les àvies. La Maria Giné i l'Angeleta, les dones havien sentit que en algun lloc distribuïen llet i havien anat a veure si en podien trobar. Finalment, l'endemà al dematí, les vam trobar i tornàvem a estar tots junts. Motiu de felicitat, diu, però sobretot perquè ja no hauríem de patir més les bombes. El viatge no s'havia acabat. Vam agafar un tren fins a París i un allí fins a Normandia, concretament fins a Criel-sur-Mer, que és on ens vam quedar. Era un castell prop de la platja portat per la Creu Roja, que era el Château de Chanterien. Ojalà tingués l'accent de l'Anna Gabriel, però no és el cas. I allí ens hi vam quedar un any i mig. Per aquí... Sí. Doncs aquí és on van estar un any i mig. Un cop allí, com que jo continuava sense voler menjar, la mare es va oferir per treballar a les cuines i la resta feien de modistes per aconseguir alguns calerons. Un dia hi va haver un robatori a les cuines i van acusar erròniament a la meva mare, que va estar plorant tota la nit. Us asseguro que no hi ha ningú més honrat que ella. L'endemà, aclarit el malentès, la directora del centre li va demanar disculpes i en compensació em van regalar una nina, la meva primera nina. Vull comentar-vos una cosa que em va xocar, perquè es veu que com que aquí hi havia molts refugiats espanyols, la Maria Rosa i el Ramon van aprendre castellà a França. I això és curiós, no?, perquè no deixa de ser anecdòtic. Llavors, la tieta confessa que avui en dia ella l'entén, el castellà, i que inclús lo pot llegir, però que no seria capaç de parlar-lo. En canvi, el català sí, ja que el va estar parlant amb la seva àvia fins als 14 anys. En canvi, la seva mare, la Mané, era més partidària de deixar de fer-ho per integrar-se i aprendre més ràpidament la nova llengua. Ara passem a parlar del tiet, el fill gran de la Maria Giné, el germà de la Rosa i de la Maria, que era el Ramon. El Ramon Avellà, ell es va exiliar a França abans que tot el grup familiar. Primer va estar al camp de Vernet, a Riege, i més tard va fer cap a Maceup. El Ramon s'havia fet amic d'un gendarme, perquè es veu que li donava sabó, que era molt difícil d'aconseguir. Coses de la vida, ja que gràcies a això el gendarme el va previndre de que aviat enviarien tot un seguit de cartes als diferents centres de refugiats per donar a escollir a les famílies si volien tornar cap a Espanya
pujar cap al nord a treballar en alguna fàbrica o baixar cap al sud i treballar en pagesia. Com que ja havia començat la Segona Guerra Mundial, els alemanys començaven a invadir el nord de França i per això els refugiats s'havien de començar a moure. Així doncs, va seguir el consell del gendarme que millor tiressin cap al sud i aconseguir una feina agrícola que arriscar-se a la possibilitat d'acabar fent feines de treballs forçats al nord. Evidentment, la carta va arribar a criar el surmer i la Mané, com que era vídua, va posar com a cap de família el seu germà Ramon. Així doncs, es van reunir tots a Belgard. El Ramon havia començat a treballar a casa d'una vídua, la senyora Maria Descamp, que estava sola i que necessitava ajuda per portar la terra. Els fills d'aquesta, de la Maria, estaven a la guerra. Li va proposar el Ramon, la Maria. Diu, porta cap a casa, diu, si vols, a la teva dona Mundeta i el teu fill. Però clar, ell no gosava dir-li que el Pac era més gran, no? Que hi havia un grup bastant més gran. I pràcticament diu que no li va dir fins a l'últim moment. Vull dir que ja eren tots allí. I és curiós perquè la Maria Descamp li va dir, no pateixis Ramon, si tenim un tros de pa i som tres, doncs per tres, i si som sis, doncs per sis. Ja m'agradaria veure aquesta generositat aplicada avui en dia. Penso que és una cosa impensable, sincerament. Tot i la bona voluntat, tots no s'hi podien quedar allí. I un cop més van fer correveus que dues refugiades espanyoles sabien cosir. Al cap de dos dies, va anar ràpid, ja van ser acollides a casa de la Jeanne Peyrouton per unes setmanes, que van acabar sent 15 anys. Tota la infantesa i adolescència la Maria Rosa la va passar en aquella casa. De fet, hi van passar tota la Segona Guerra Mundial allí. El Ramon feia de jardiner i la Mundeta de cuinera. Aviat van deixar la casa de la Maria Descamps i van poder llogar una caseta per ells tres. No he anomenat a la meva àvia i a l'Angeleta. L'Angeleta va tornar cap a Barberà, ja que el seu fill, el germà de la Mundeta, s'hi havia quedat, ja no havia pujat allà a França. Quan hi va arribar es va trobar que estava empresonat, però la seva jove la va acollir. El cas de la meva àvia, el meu avi, el Miquel, per carta li va demanar que tornés a Reus. Ella i el meu tiet van fer camí de tornada tots sols cap a Reus. A l'arribada es va trobar amb la mateixa situació que l'Angeleta. El meu avi era a la presó, a la Punxa, i encara hi va ser durant dos anys. I sort d'uns cosins pescadors de l'avi, que els van acollir a ella i al tiet a casa seva a Torredembarra. Tot i que són cosins segons, els meus avis sempre els han considerat com si fos família directa. Un cop més em trec el barret i m'esborrono de pensar-ho, tanta generositat i amor en temps tan durs i repressius, on contràriament a pensar en un mateix, la gent obria portes, els que creia més desvalguts. Estem tirant enrere la humanitat? Jo a vegades m'ho penso. I aquestes són les peripècies de la nostra retirada, Sophie, escriu la tieta. Però com que la carta continua una miqueta més, no he pogut parar i encara us explicaré algunes coses més sobre les primeres impressions de la vida dels primers anys de la tieta allà a Belgarde. Com que la Mané tenia els dits de fada, que així li deien, que cosia molt bé, vaja, les coses li van començar a anar bé. Tenia moltes clientes, però clar, havia d'anar a peu a totes les cases dels diferents pobles on la cridaven. Alguns dies tornava a casa al vespre, però d'altres cops estava setmanes a tornar. Havia fet amigues, altres refugiades com ella, i es quedava a casa seva, i a la Maria Rosa la trobava molt a faltar. Sols era una nena, tenia 6 anys, i no ho entenia. Explica que els seus únics amics eren uns gatets i el Maurice, que era el fill de la Jeanne i de l'Albert, de la casa on s'estava. Tot i que tenia la seva àvia, la Maria Giné, perquè clar, ella també estava allà a la masia, poca estona podia estar per ella. Una dona lluitadora i treballadora de cap a peus no parava quieta. Netejava la casa, feia sabó, cuidava els animals, anava cada dia a buscar aigua a la font, que era 200 metres de la casa. Explica que a la cuina es feia el foc a terra i que per planxar havia d'escalfar la planxa a les brases. No li podia prestar, jo penso, molta atenció. I la Maria Rosa escriu,
Diu, jo era una pageseta i una mica salvatge. Quan la gent venia a casa i em preguntaven, què, tu ets l'espanyoleta? Ella contestava, no, que vol dir no en patuès. Jo sóc patuesa, contestava, ja que la tieta no parlava francès en aquell moment, sinó que parlava patuès, que ve a ser com l'occità. Més tard, quan va començar a anar a l'escola, ja va aprendre el francès pròpiament dit. A l'escola explica que s'hi sentia molt bé. Va ser tota una joia per ella començar l'escola. Eren uns 30 alumnes d'edats diferents i allí va fer molts amics. Al vespre, quan arribava a casa, després de l'escola, l'esperava el seu gos i marxava amb ell a guardar les 12 vaques que tenien a la masia. Era una nena que ja sabia que s'havia de treballar i de valent. La Maria Rosa escriu, recordo que em vaig passar tota una tardor recollint glans pels tocinos, diu, i amb els guanys em vaig poder comprar un tros de tela que me'l van fer, diu, que me'l van fer com un davantal per anar a l'escola. Vaig començar de molt joveneta a ser útil. M'anava fent gran i era molt tímida. No era una nena trista, però em faltava el carinyo i l'atenció que la meva mare i la meva àvia, tot i que sé que m'estimaven, no em sabien manifestar. No els hi tinc en compte, perquè sé que en aquella època les circumstàncies eren difícils i feien que la gent fos esquerpa. Recordo que un dia va venir la neboda de la Jan i em va agafar en braços. I com que jo no estava acostumada, em vaig posar a plorar. I no van saber com consolar-me. Aquesta tendresa que tant vaig trobar a faltar, he intentat donar-la als meus fills. I no sé si ho he aconseguit. L'ofici de mare és molt difícil. Més anècdotes. Però abans m'agradaria mencionar un petit trauma, que és bastant dur, la veritat. Diu, perquè explica que ella solia jugar molt amb el Morís a la casa on s'estava. I un dia recorda que el nen li va tirar una pilota que tenia un forat. Ja us podeu imaginar l'estat en què devien estar les joguines en aquell temps i en aquelles circumstàncies. Doncs bé, quan la Maria Rosa va veure que li venia a sobre la pilota foradada, es va posar a gisclar fins al punt de que ja no va voler jugar més. El Morís se n'enreia. Però ella es va preocupar. No sabia realment què li havia passat, perquè s'havia posat d'aquella manera. Anys més tard creu haver tret l'entrellat. No devia ser altra cosa que una associació d'imatges. L'objecte foradat li deuria haver recordat algun cadàver dels que havia vist inevitablement durant els molts bombardejos que va viure. La imatge se li havia quedat dins i no havia aflorat fins aquell moment. Més anècdotes. Recordo que el meu primer Nadal, dins de les sabates, perquè allà dalt es posen les sabates, hi vaig trobar dues taronges i una capsa de llet Nestlé. Diu, eren coses molt escasses i molt apreciades. Diu, ja ho sé. Diu, però vaig quedar una mica decepcionada. Diu, durant les vacances, la mare va marxar uns dies seguits a treballar a fora. Diu, i vaig tenir sort perquè em va prendre amb ella. I un dia, a casa d'una clienta, vaig entrar a l'habitació de la nena, de la clienta. Diu, i vaig tenir el gran xoc de la meva vida. Vaig veure, diu, 5 cotxes amb 5 nines enormes que em miraven amb els seus ulls de vidre i per primera vegada a la meva vida em vaig preguntar per què ella té tot allò i en canvi jo no tinc res. Aquell dia vaig entendre de molt joveneta que la igualtat no és d'aquest món. Fort, perquè mai havia trobat a faltar res fins aquell moment que se'n va donar compte comparant. La tieta no va tornar a Barberà fins als 18 anys. Actualment viu amb el seu marit Jan a Simorra. La meva besàvia, la Maria Giné, va voler venir a passar els seus últims dies a Reus. Això va ser el 1948. I aquí... aquest és el passaport que ella, bueno, doncs quan va demanar allà dalt a França per poder tornar cap aquí a Espanya, a Catalunya. I per últim, explicar-vos que el 2010, a Criel-sur-Mer, es va organitzar una cerimònia d'homenatge als 545 exiliats espanyols i amb la tieta Maria Rosa com a convidada d'honor. Aquí també hi ha
la invitació. Veieu aquí baix la primera imatge, és ella amb la Maria Giné i el Ramon. L'àvia. Sí. Aquí, veus, aquí torna a sortir la imatge. Això és dels diaris, que clar, va haver, com que s'organitzava aquesta festa, va haver tot un seguit de reportatges. Aquí un altre, el vent d'Espanya. I després he escollit unes imatges que surten les dues germanes. Aquesta és la meva àvia amb el meu avi, el meu pare, aquí present, i la Maria Rosa. Aquesta és la Maria Rosa, aquest és el meu tiet Miquel, el seu germà, el meu pare, i al darrere és el Jan, el marit actual de la Maria Rosa. I al darrere és la bossa de Salou. Sí. I per últim, he triat una imatge que és de les meves preferides, que és a Barberà, perquè és una imatge que per a mi, no sé, me resulta molt... És una vida així molt... molt natural, i se'ls veu feliços allà a Barberà. Ara, com que ja sé una miqueta més com va anar la història de pujada a França, com m'agradaria poder parlar-ho amb l'àvia. Li faria tantes i tantes preguntes, una altra vegada. És curiós com enganxen les arrels. Comences a indagar i en vols més i més. Inclús m'agradaria pujar a criar el sormer amb ella, anar escoltant de la seva veu totes les anècdotes allí viscudes, tots els sentiments, les sensacions, les incerteses, les pors i els projectes que li devien rondar pel cap. Fer-li entendre que m'ho podria explicar, que no és un tabú i que per mi seria un tresor. Però això ja és tard, perquè la meva àvia ja fa molts anys que no hi és. I parlant d'indagar, aquests dies el meu pare ha tret de calaixos polsosos unes carpetes amb alguns petits tresors, entre ells el passaport que heu vist de la meva besàvia, però el que m'ha captivat més han estat unes cartes. La correspondència que mantenien l'àvia i l'avi des de la presó i alguna carta de la Mané des de Belgrad a la casa dels tiets de Torredembarra on s'estaven la Maria Rosa, perdó, la meva àvia i el meu tiet. Alguna carta també del tiet Ramon dirigida a l'avi mentre era a la presó de la Punxa. Bueno, ara tinc aquestes cartes i seran hores i hores que em passaré intentant ordenar-les i fent-me una mica la idea de com es sentien, ja que sols parlaven de sentiments les cartes. Els desitjaven salut i ànims. Degut a les fortes censures, tampoc no hi havia molta informació ni política ni de res. M'ha cridat especialment l'atenció, i m'ha alterat una mica, de fet, unes lletres desesperades de la meva àvia, dirigides al meu avi, intentant compartir amb ell la ràbia i la impotència davant del seu empresonament injust. Llegint-ho, he fet un salt al temps i m'han vingut al cap els Jordis i tots els consellers que estan tancats a les presons actualment. Tot això també m'ha fet reflexionar sobre el tema dels refugiats. Tant de bo la gent d'avui en dia mirés enrere, mirés la seva pròpia història i practiqués la bondat amb què es tractava els exiliats i com obrien portes simplement per humanitat. I bueno, fins aquí el meu relat. Gràcies a tots.
I perdoneu la llagrimeta, no hi comptàvem, això. Tant de bo la carta hagués sigut més llarga, no, Enic? Doncs amb l'Enic, quan li vaig comentar que faríem aquesta, bueno, que l'Isidre m'havia proposat de fer aquesta xerrada, jo és que amb l'Isidre sempre parlava de que tenia mitja família francesa, que havien marxat a França. Jo sempre m'he estimat molt el país de França, vull dir, és un idioma que m'apassiona, és una cultura que m'agrada molt, hi he pujat bastantes vegades i sempre dic que m'agradaria anar a viure. Jo recordo de joveneta pensava, i per què no va ser la meva àvia que es va quedar allà dalt? I ara seria francesa, però està clar que el meu pare segurament seria el mateix, però la meva mare no, i la meva mare no la canvio per a res del món. Però bueno, és un tema pendent, lo de França, i bueno, i ara pues, se m'ha obert, no sé, és que l'Isidre té molta raó, no? De que hi ha moltes històries de les famílies que no estan enregistrades enlloc, i bueno, i per sort la Sophie té aquesta llibreta escrita a mà per la tieta, que ara ja la tieta poca cosa li podem preguntar, i és pues, l'última persona doncs, que va estar allà dalt, perquè el meu tiet tampoc ja no hi és. I bueno, és un camí tortuós, perquè trobar informació costa, però bueno, és possible i omple de satisfacció, perquè jo sincerament tenia moltíssimes ganes de saber què havia passat. Jo la meva àvia no la treia de les anècdotes del bar de Barberà, i de quan eren a Barberà, i la guerra, és que no, era una vergonya, era... I clar, ara hem pogut saber una miqueta més, i ara doncs, miraré amb aquestes cartes de poder... Però les he estat mirant i sincerament, clar, és el que us deia, no? que si Dios quiere, viva Espanya... O sigui, no es podien dir tampoc moltes coses. Jo suposo que entre línies es devien donar els seus missatges, no? Però sobretot es desitjaven ànims i salut, ànims i salut. Espero trobar-nos aviat. La meva àvia, li deia al meu avi, m'agradaria poder-te enviar més coses, però t'envio dos peixos, perquè clar, els peixos els pescaven a Torredembarra i no els hi costava res. Aquesta setmana no t'he pogut enviar res. Un trosset de xocolata, és molt fort tot això, però bueno, és bonic de saber i no sé, i ajuda, penso jo, a prestar atenció al que està passant i al que passarà, no? Perquè el passat sempre és com... Moltes gràcies.